I el Consell Comarcal del Garraf, a través del Servei de Medi Natural i Litoral del Garraf, ha produït una exposició per mostrar com el Garraf és un territori ric en biodiversitat. Una mostra dedicada als espais naturals de la comarca i les accions de protecció i conservació d'aquests espais. L'interior muntanyós, el litoral, les platges, els cursos fluvials, l'espai marí, el massís del Garraf i els seus contraforts són alguns dels àmbits que es destaquen com a valors naturals de la comarca. L'exposició titulada El tresor natural del Garraf també permet conèixer els factors que amenacen la biodiversitat del territori i alguns projectes de protecció, com el programa de pastura amb cavalls, la recuperació dels murs de pedra seca o programes de conservació d'espècies en perill d'extinció, com el corriol camanegre, l'àliga cua barrada o la tortuga mediterrània. Una mostra que serà itinerant, que ara està a la masia d'en Cabanyes i que després es podrà visitar a diferents municipis del Garraf. L'objectiu és conscienciar la ciutadania de la singularitat d'una comarca amb varietat d'espais únics, des de les seves costes, els boscos més frondosos, però a la vegada alertar també de la vulnerabilitat davant del canvi climàtic, la contaminació i la pressió urbanística. L'exposició que ara s'ha presentat està vinculada als programes d'educació i sensibilització ambiental que desenvolupa el Servei de Medi Natural i Litoral del Garraf als centres educatius i també permet fer una aproximació al treball per protegir i la natura de diferents col·lectius del territori. No se'ns escapa la singularitat, en aquest cas amb valors en positiu, que estem en una comarca que, malgrat doncs, les dimensions limitades de la seva extensió, ens dibuixa, ens ofereix, ens regala una riquesa i una diversitat en els ecosistemes espectacular i que, evidentment, com us deia, ens porta als reptes permanents per fer possible que continuï. Tenim una comarca que tenim una anella verda al voltant nostre que creiem que hem de preservar i donar a conèixer, perquè moltes vegades ens en oblidem que hi ha molta gent que no coneix exactament tots els espais del nostre territori i que tots els recursos que tenim naturals penso que ens hi hem de posar d'una manera amb ganes, amb força i que tota la resta del territori en sigui coneixedor de totes aquestes problemàtiques. Penso que és una exposició perfecta per poder passar per tots els llocs on anirà